Emergències, ho desdigau? Hola. Vale, i voleu que... O sigui, assistència de bombers i això? El servei d'emergències 112 ha atès més de 3.500 telefonades en només 24 hores. La intensitat de les pluges ha provocat el desbordament de 7 torrents en alguns punts, la inundació de més de 70 carrers i la caiguda de 8 murs. La situació d'alerta es mantindrà fins a les 6 de l'hora baixa. Tot i això, no s'ha hagut de lamentar cap incidència greu ni cap ferit. Bueno, son incidentes que no son graves. Afortunadamente no hay daños personales, sí muchos daños materiales y, bueno, pues son sobre todo inundaciones de bajos, de viviendas, caída de árboles, algún desbordamiento de torrente, algún derrumbamiento de muro. Ya le digo, son pequeños incidentes pero que nos generan trabajo y que los organismos están trabajando al 100% para dar servicio y resolver las situaciones. També hi ha hagut molts problemes a les carreteres. Emergències ha atès 58 incidències relacionades amb el trànsit. La part pitjor parada és la Serra de Tramuntana. Durant el dematí s'han arribat a tallar 9 vies, tot i que la situació ha anat millorant a mesura que han passat les hores. Les pluges han caigut amb menys força durant la matinada i el dematí, però els problemes han continuat a la xarxa viària, sobretot a la Serra de Tramuntana. La proximitat als torrents ha provocat tall de camins i carreteres. En algunes vies, els treballadors han hagut de retirar pins caiguts. Torrents desbordats, carreteres tallades i caos circulatori. Aquest és el balanç provocat a Mallorca per les intenses pluges caigudes en poques hores. Aquesta carretera, la de Selva a Campanet, no és una mostra de la situació viscuda a Mallorca en aquestes darreres hores. Va ser tallada ahir vespre i fins avui de matí no s'ha obert el tràfic. Fa un minut no es podia accedir al port d'Alcúdia a través del camí de Salbufera ni sortir de Montuïri per la carretera de Pina. A més, està restringit el trànsit de vehicles pesats a dos punts de la serra, el primer quilòmetre del camí de Ses Argiles a Sóller i la part de la MA10 que uneix el Gorg Blau amb el Coll de Sa Batalla. En canvi, ja s'han obert el trànsit la sortida de Puigpunyent cap a Esporles, la carretera de Sa Calobre, la carretera entre Sineu i Petra i el tram de la MA2130 entre Caimari i el Coll de Sa Batalla. El Departament de Carreteres del Consell espera restablir la normalitat a totes les vies durant les pròximes hores. La zona nord de Mallorca ha estat una de les més afectades per l'acumulació d'aigua durant les darreres hores. Només al municipi d'Alcúdia, als serveis d'emergència s'han atès 30 incidències. El municipi d'Alcúdia i el nucli costaner de Can Picafort s'han enduit una de les pitjors parts del temporal que està afectant Mallorca. Desenes de carrers han quedat completament inundats i la força de l'aigua ha provocat danys materials. Continua plovent al nord de Mallorca i és que aquesta zona se n'està duent la pitjor part d'aquestes pluges. Aquí, al port d'Alcúdia, hi ha molt de carrers com aquests amb més d'un pan d'aigua, un important caos circulatori i molts d'immobles inundats. Al nord de l'illa, el cel continua tapat i s'esperen pluges al llarg de tot el dia. El temporal ha sorprès els turistes, que han hagut de canviar les tovalloles pel paraigua. La gente está muy enfadado y si vienen a tomar algo tienen caras muy mal y que este año es muy mal también porque no tienen a gastar y de esta lluvia y el volcán y todo es muy mal. Y aquí estamos trabajando un poquito, pero solo quieren un café o algo caliente para el cuerpo y ya está. Mateixos problemes de cada any i el que passa cada estiu. Cada estiu quan fa aquestes tormentes. La policia i els bombers han hagut de multiplicar esforços per atendre totes les cridades registrades per l'1-2. Ahir, només a Alcúdia, es varen atendre més de 30 incidències i a Sa Pobla, dues famílies van ser evacuades de les seves cases. Palma ha estat el municipi amb més problemes per les intenses pluges, que avui de matí encara persistien, però sense tanta força com ahir. Els efectes del desbordament del torrent gros són ben presents. Ha inundat els camps confrontants, que oferien l'aspecte de mars interiors. També ha provocat que el carrer principal d'Esmolinar sigui l'únic que continua tallat als turismes. La intensitat del trànsit encara provoca problemes per circular amb fluïdesa.
L'hotel Cristóbal Colón és el punt més afectat per les pluges d'ahir, on la força de l'aigua va rebentar un mur i va inundar els baixos. Avui han començat les obres. Però només és una de les 265 incidències registrades pel Servei d'Emergències de Palma, on avui es treballa per tornar a la normalitat. La majoria són baixos, comerços i garatges inundats. Una vegada més, el Prat de Sant Jordi ha mostrat el seu antic aspecte, el d'una albufera.